Bon dia, benvingudes a Encreua i Encerta, un espai on aprendre a solucionar els mots encreuats que Mario Serra publica al diari La Vanguardia. Soc Violant Martí Casas i una setmana més, conjuntament amb la Biblioteca Montserrat Avelló del barri de les Corts de Barcelona, vinc a ajudar-vos a solucionar els mots encreuats d'avui dijous 16 de juliol, que correspon al número 10.878. Si us sembla, comencem. D'acord? Anem a fer els horitzontals. Submergeixis el melindro en un cafè amb llet. Bé, més que en un cafè amb llet, jo normalment el melindro el suco a la xocolata. Doncs vinga. Suquis. A continuació, trepitjarem la ciutat de la Torre Inclinada. La Torre Inclinada està a Pisa, per tant la ciutat ha de ser Pisa. I un sinònim de trepitjar és pisar, per tant serà pisarem. Dos horitzontal repetit serveix per burlar-se de la reina d'Anglaterra. La reina d'Anglaterra es deu referir a l'Elisabet, no? Doncs quina és aquella cosa que repetida serveix de burlar? El Elis. Dos horitzontal, pota de conill. Una pota de conill, la veritat és que no en tinc ni idea. Continuem. Portada dialèctica. Doncs la portada dialèctica ha de ser un no. Vot anaeròbic. Recordeu, sempre que parla de coses anaeròbiques és que li hem de treure l'oxigen. Per tant, si li tregem l'oxigen, ens queda BT. Tres horitzontal. Valent com ell sol. Valent com ell sol. No en tinc ni idea. Els europeus que no deuen pagar en efectiu. Aquest ja havia sortit altres vegades, aquests europeus. Ens en recordem de quins són? Doncs són els txecs. Quatre horitzontal. Emprenyats de manera capital. Emprenyats, un sinònim d'emprenyat relacionat amb els pecats capitals, vam veure que eren els irats, de la ira. A continuació, relateria. Relateria, doncs no sé què pot ser relatar, però sí que puc posar que acabarà amb ria, no? Doncs aquesta ja la tinc i així puc continuar. Tres del fanzine, no ho sé, no sé quines tres escollirà, d'acord? Respiració francesada, aquesta també ha anat sortint aquests darrers dies. Un sinònim de respiració és alè, doncs vinga, és afrancesada perquè en francès alè és una manera d'animar, no? Dea decapitada, recordem que sempre que ens diu coses que estan decapitades li hem de treure la primera. Per tant, serà E-A. Erigir sense fer un tomb. Fixeu-vos bé, la paraula erigir. Si erigir no faig el tomb, he de treure el gir, que és el que tomba. Per tant, em quedarà eri. I de moment se m'estan emplenant aquestes. Fantàstic. Est, punt cardinal. Una E. Remullat pel jardiner. Remullat pel jardiner, regat, no sé, però sí que sé que acabarà amb T, no? Inclús podria posar AT. D'acord, company sentimental. Quin és aquell company sentimental? Ho sabem? Deixem-lo de moment. Vagi a parar. Vagi a parar, un sinònim d'anar a parar és el verb raure. Llavors hauríem de mirar la tercera persona del subjuntiu, ell ragui, llavors seria ragui. Distribueixi cavalls, ell distribueixi cavalls, no sé què és però acabarà amb I. I a continuació un verb sofre, que és una S. Sí? Societat limitada són les sigles SL. I a continuació diu mico petit que remet a una tàpia berlinesa. Un mico petit
bé, deixem-lo de moment. Diu una tàpia berlinesa, ja veurem que més endavant si podem saber què vol dir. Cable que evita un puntal de càrrega que es desplaça lateralment. És un tipus de cable molt concret. Hidrocarbur aromàtic, tampoc el sé aquest. Dificultada amb grans traves i entrebancs. Doncs vindrà aquí el que sí que puc dir, doncs que com que és femenina, doncs acabarà en vada. La del cargol queda marcant el seu trajecte. Què és allò que deixa el cargol? És la va. A continuació, no fer cas d'un prec. Quina és aquella cosa que normalment quan hi ha un prec no fem cas? Bé, com que és infinitiu, poso una R. Oda incompleta. Com que és incompleta, doncs ode. 11. Al final, escuri. Recordem els finals, escuri. Com que diu al final hi ha 3 lletres, doncs és U-R-I. Llunyà com el control d'un comandament a distància, una cosa llunyana, Diu com el control d'un comandament. Aleshores, una cosa llunyana, que ens atrevim a posar-ho? Una cosa llunyana pot ser una cosa remota, per tant, serà remot, perquè en aquest cas és masculí. Em perdo, aquí. En cert sentit s'acosta. Una cosa que s'acosta és una cosa que bé. Doncs vinga, com que diu en cert sentit, ho canviem. No mulla perquè no mira. Aquest ja ha sortit algunes vegades. Recordem, quan diu que no mulla perquè no mira, un sinònim de mirar és ullar. Doncs vinga, diu com que no mira, ens queda la M. 12. Còpula. La còpula sempre és la I. Agrupació significativa de paraules, ens vindrà aquí, és una definició molt de diccionari aquesta, Bé, 2 escales de pintor obertes de perfil, aquestes també han anat apareixent. L'Eva al paradís d'entre els anglesos. Doncs el nom d'Eva és F. A continuació diu, opòsit tot del dret. Oposi, ell. Posa una I de moment. Arrebossats orientals, que fan pensar en multes. Jo els arrebossats orientals sí que tinc molt clar el que són, però que facin pensar en multes, de moment poso una S perquè diu, està en plural, ja està. Les dolentes dels contes infantils. Les dolentes, doncs vinga, ES. No sé què pot ser aquí. I després diu, sentia una certa por. Aquest sentir una certa por també és un verb que ha sortit moltes vegades. Com que és tercera persona, o primera, també pot ser jo sentia, és el verb tema, llavors és temia. D'acord? Fins ara hem fet els horitzontals. Passem a fer els verticals, abans farem globs, si us va bé. Doncs vinga, U vertical, que segreguen substàncies greixoses. Sabí, només me'n falta una aquí, Sabí, bé, la deixo de moment, A continuació diu, trec de tot de dins. Trec de tot, doncs si trec de tot, el que estic fent és buidar, en aquest cas serà jo buido. 2 vertical, va més enllà de la dreta. Una cosa que va més enllà de la dreta és una cosa ultra. Presideix les litúrgies cristianes. Doncs aquí ens falta una lletra, l'altar. Roig, que no ens fa venir basques. Doncs si no ens fa venir basques és RG, perquè el oi en té una connotació basca. Qui ha perdut el número 1? Doncs si diu que el qui ha perdut el número 1, doncs fixeu-vos bé. El qui... A veure, espereu-vos. Això... Diu, perdo el número 1, trec la 1. De fet, ja el tenia. Que no forma part de cap parell.
que no forma de cap parell, no ho sé. Que porta ous. Si porta ous, aquí m'atribuiria... Bé, deixem-lo així. El 4. De segona mà. Una cosa de segona mà és una cosa que està usada, masculí usat. Rinxola els cabells. És el verb que serveix per rinxolar. De moment ho deixo. 3 entre totes les forces. Està aquí. Seran 3 de forces i de moment no la sé. Continuo. Còpula. Una altra còpula, ja la tenim aquí. Empraríeu a l'americana. Doncs és usaríeu. Diu a l'americana, fixeu-vos bé, perquè aquesta part d'aquí surt usa. A continuació, monarques iraquians. No sé com es diuen els monarques iraquians, però com que és plural, afegeixo una S. Sí? Principi de sàdic. Doncs està clar que ha de ser sat. El pronom feble dels 51 romans. Si diu 51 romans, és li. Les illes de l'Estartit, no hi ha dubte que han de ser les illes Medes. I sofre, que torna a aparèixer, una altra S. Sí? Doncs vinga, set vertical, ho feu anar. Ho feu anar. Vindrà aquí el que està clar que acabarà amb EU, perquè és vosaltres. Radiar, una cosa que va, radiar és del grec radiar, el sinònim és amater, emetre, per tant serà amater. 8 vertical, diu, tendència natural a saltar d'una part a una altra del cos de les vedets, i va transformar aquest insecte en un clàssic de la cobla eròtica. La veritat és que la definició jo no l'he acabat d'entendre. Deixem-ho aquí i ja apareixerà. Aspergeixo gotetes menudes d'aigua sobre una superfície. Jo aspergeixo. Com que és jo, doncs ha acabat amb bo. Ja la tinc. El mallorquí. El mallorquí és as. Comença a il·luminar-ho tot. Doncs vinga. I ela. Faig un homenatge. Recordeu, el verb sinònim de fer un homenatge és el verb retre. Per tant, si jo ho faig, jo reto. Sí? Conjunt de recipients per a la provisió d'aigua o de vi. Doncs vindrà aquí. No el sé, el deixo. Gerro. Un sinònim de gerro. Tampoc el sé, el deixo aquí. S'atreveixi. Una persona, quan un sinònim d'atrevir-se, és gosar, per tant serà gosi. Sí? A l'àpat sense segones, està clar que si és sense segones, fixeu-vos bé, àpat, com que diu sense segones, no, em sembla que m'estic equivocant aquí, disculpeu un moment, Àpat sense segones, sí, és correcte. Com que diu sense segones, està clar que hi ha una lletra que repeteix, per tant és AP, T, d'acord? Sense la segona que repeteix. Torxa que tendeix a anar sempre endavant. Aquesta hi ha anat sortint altres dies i hem vist que feia referència al mot atxa. Vinga, vent que ve del sud. Doncs és aquest vent, no el sé. Diu, al bell mig de totes dues hi ha la Unió Europea. Dues, fixeu-vos bé. Al bell mig de dues hi ha la Unió Europea. Per tant, ha de ser la U i la E. Res no és. Aquest també ha anat sortint, Quan diu que res no és, aleshores hem de tatxar i ens queda la R, que és la que ja tenim. Sí? Diu, persona que viu sola en un erm. Ara... Doncs ha de ser eremita. Sí? I després diu cuc. Haurem de buscar un sinònim de cuc que no sabem. D'acord? Diu, guarneixi quelcom amb ciris. Doncs ha de ser en ciri. Sí?
I a continuació diu comença a dotzenar-se, doncs A-D-O. I l'últim del 13 diu company del replà, doncs és el veí. 14, que gairebé el tenim, diu terres amb peces de rajoles diverses, doncs han de ser els mosaics. Sí? I aquesta d'aquí ja ens ha quedat feta, que deia acceptada, admesa. D'acord. Fins ara hem fet horitzontals i verticals i hem anat emplenant el que sabíem. I hem suposat algunes terminacions, algunes coses que sempre ens poden ajudar. Si us sembla, anem a fer un repàs a veure si podem completar quelcom més. D'acord? Doncs vinga. A veure, a l'horitzontal ja el tenim complet, el 2 horitzontal deia pota de conill, fixeu-vos, pota de conill. Una pota de conill aquí fa referència a quelcom que ens pot portar sort. I una cosa que ens porta sort, com li diem normalment? Li diem un amulet. D'acord? Doncs vinga, el 3. El 3 diu, valent com ell sol. Una cosa o una persona que és valenta com ella sola és una persona audaç. Sí? El 4 deia relataria. Doncs relataria, no sé com ho veieu vosaltres, jo ja el sé de quin és, perquè fixeu-vos bé, el 8 horitzontal era aquell animalet que saltava d'una banda a l'altra, per tant ha de ser una puça. I això pot ser parlaria, ha d'anar per aquí. Continuem en tot cas. El 5 diu 3 de fanziner. Doncs si són 3 i aquí tenim allò que feia referència a les glàndules sebàcies, ha de ser sebífers i aquest d'aquí ha de ser fas, amb Z. El 6 horitzontal diu remullat pel jardiner. Doncs si diu remullat pel jardiner ens podem aventurar que serà irrigat. El 7 horitzontal diu distribueixi cabals. Aquest ja va sortir en una edició anterior i era el verb erogar. D'acord? Per tant és erogui. 8. El mico petit, que remet a una tàpia berlinesa. Un mico petit és un lemur. Fixeu-vos bé, fa referència al mur com a tàpia berlinesa. A continuació diu cable que evita que un puntal de càrrega es desplaci lateralment. Aquí em fa falta una lletra i no la sé. Aquí a continuació venia l'hidrocarbur aromàtic, tampoc el sé, i a continuació posava dificultada amb grans traves i entrebancs, dificultada. Doncs aquest d'aquí no el sé tampoc, dificultada, deixem-lo així. A continuació diu no fer cas d'un prec. No fer cas d'un prec comença amb V i acaba amb IR, doncs és desuir. Aquest ja el tenim, aquest també, 12 vertical, agrupació significativa d'una paraula. L'agrupació significativa d'una paraula que acabi amb SE ha de ser una frase. A continuació tenim oposi dret, una cosa que posem dreta és una cosa que adrecem, no? Doncs ha de ser dressi. Primera persona, jo dressi o ell dressi. Arrebossats, aquests arrebossats que diu que fan pensar amb les multes, fixeu-vos bé, són les tempores. I a continuació diu les dolentes dels contes infantils, doncs són les ogresses, que són les esposes dels ogres. Bé, amb tot això anem a fer els verticals, a veure si podem acabar d'emplenar. El 3 vertical deia que porta ous. Una cosa, un ésser que porta ous és un ovífer. I aquests d'aquí, el 4 era rinxola els cabells. D'un rínxol també es pot dir un rull. Per tant, el verb de fer rulls és el verb rullar.
Per tant seria rutlla. Aquest està, aquest també, el set vertical. El set vertical deia ho feu anar, doncs mireu, manegeu, doncs ha de ser manegeu, manegeu, sí? Aquest ja està. Llavors el 8 vertical diu aspergeixo gotetes menudes d'aigua sobre una superfície, doncs ha de ser arrosso. Arrossar és el verb aquest també de, perdoneu, arrosar, que és només n'hi ha una, arrosar. Arroso és aspergir gotetes sobre una superfície. El 9 vertical era aquest d'aquí. Diu conjunt de recipients per la provisió d'aigua, doncs ha de ser el butang, per aigua o vi. A veure si això queda, s'enganxa. El 10 era el gerro, un sinònim de gerro, que no el sé. El 11 vertical era el vent que ve del sud, tampoc el sé, i ens quedaria tot. Fixeu-vos bé, si me'n torno aquí al 4 horitzontal, era el que deia relateria, i tinc narraria. Llavors aquí em queda el gerro, un sinònim de gerro és una cetra. D'acord? I finalment em queda aquí, que aquest és el cable, però en canvi aquest d'aquí em diu dificultada amb grans traves i entrebancs. Doncs és obstada. D'acord? I llavors, aquest d'aquí, que ens l'hem passat, el company sentimental és un amic, no? Amic. I llavors, aquí em ve Bé, tinc dues opcions, com que aquest i aquest no sé com són, me'n puc anar al diccionari enciclopèdic o me'n puc anar al diccionari de sinònims i veure com funciona. Està clar que el cable aquest és una hoste i correspon que el vent que ve del sud és una ostra, que deu venir del nom austral. D'acord? Fins aquí teniu la solució dels mots encreuats d'avui dijous. I bé, espero que més o menys us n'hagueu sortit i recordeu que estic a la vostra disposició pel que pugueu necessitar. D'acord? Com sempre, us espero la setmana que ve i si teniu algun dubte entre setmana, doncs ja sabeu on podeu escriure'm. Moltes gràcies.